Canta arriba sense por, plantant encara aquesta gent. Ja fa 100 anys que ens governen i ho fan molt malament. Si això ho vols canviar i vols tenir un lloc al cap, el PSC a les fronteres ho pot donar. L'altra victòria en contento i alegria. El sant que neix aquest dia, de Sant Pau és honorat. La festa que manifesta, la pelea que no es veu. Donarem part a l'àngel Miquel, Sant Miquel victòria, per entrar dins de la glòria, per baixar baix de l'infern dins d'aquell foc etern. Entre llames i cadenes patireu terribles penes, dolors, turmells i enganys, i s'hi feia els seus companys. En la seva direcció, el gloriós Sant Pau de Rius és patró. Companys meus, veniu aquí. Jo, com a capità, mano que aneu a enganyar gent que em segueixin a mi. I contra aquests d'aquí, tots haurem de pelear per veure si podem alcançar una victòria completa. En el que us dic, esteu alerta! Coratge i valor de fer, que jo sempre seré ta guia, i de la teva companyia jo mai em separaré. A prop teu sempre estaré, unida com a mestressa, i tu em donaràs lliçons agradables, que jo sóc la Beatriça. Oh, diable malvat, saps que Déu Totpoderós, el jutge tan rigorós, ara que et veus castigat, ara que et veus condemnat, amb tes astúcies procures enganyar ànimes pures perquè vagin a l'infern. Mala pàtria valiràs, i falsos seran tuns passos, que jo seguiré tuns passos, per allà on aniràs. Va, Miquel, no siguis així. Pren-te les coses amb calma. Aviat serem independents de pensar-nos amb empalma. Les eleccions que hem tingut havien de ser tan importants, però resulta que ens governen els mateixos d'abans. En Mas, el nou Masies, es creia en majoria i es va quedar amb un pam de nas veient amb qui pactaria. Els d'Esquerra encara flipen, van prendre-li vots en Mas, i això que les seves llistes hi portaven la Ferràs. Els de la CUP estan contents, a poc van pujant estadis. Serà que s'ho van currar a l'hora de netejar el Quo Vadis. Però parlem dels socialistes, que es van fotre una castanya, que s'ajuntin amb PP i Ciutadans i que se'n vagin amb Espanya. Miquel, avui farem els versos, aquí dalt l'entenimat, que per fer-los a Cala Magina aquest any tampoc ens han deixat. Hores baixes als xolius, tot el dia està tancat. Només hi serveixen teca quan s'hi acosta un afamat. El veí s'ha sortit amb la seva i les ganes s'han perdut. Els nisos sols surten 2 dies i la pintura els ha caigut. Tanta trampera que duien quan varen comprar el local. I ara no se'ls aixeca i no hi ha Viagra municipal. Només es mouen per Nadal, portant el pessebre al Montgròs i fent el pessebre vivent, tot plegat molt llastimós. Van anunciar un embalat de Cap d'Any fins Carnaval, però no sabien com pagar-lo
Ribes altra vegada sense local. Ens cal un local com cal. Quan siguem independents, catalans farem història. De totes les nacions del món, serem la que tindrà més glòria. Quan siguem independents, tothom tirarà de veta i cobraràs el mateix, siguis banquer o paleta. Quan siguem independents, s'acabaran les baralles. No hi haurà bons ni dolents, ni corruptes ni canalles. Quan siguem independents, farem un ajuntament nou, on només podran ser alcaldes els de Ciu o els de la Nou. Quan siguem independents, podrem arreglar el local, amb guarniments d'or i plata i fer-hi un gran musical. Quan siguem independents, oh quin goig, oh quina canya, direm als nostres descendents, jo vaig dir adeu a Espanya. Quan siguem independents, saps que et deixaves gandul? Que perdràs les mamades seran amb el dit ficat al cul. Quan tot semblava mort, quan semblava que no tornarien, apareixen uns quants arreplegats dient que ells els salvarien. No penseu malament, que no parlo de la Ferraz, sinó del gremi de comerciants, tots advocats al fracàs. De les cendres de la CIR, sorgits per la pela, amb el nom de Fem Ribes, volen conquerir la clientela. Aquell d'allà a la premsa està supermotivat en fer acte de tota mena, així es fa publicitat. I d'estar de pijades i escolten bé Josep Maria, posats dependentes amb boles i així la gent s'animaria. Torna a fer desfilades de moda i la sardinada botifarrera, que et deixaven olor de fum, però bé que s'omplia la cartera. Fa 10 anys al Garraf eren tots flors i violes, nedàvem en l'abundància i d'or fèiem les rajoles. Vaques magues han arribat i tremola Garraf Promocions. La manta s'ha aixecat, amaga calés sota els faldons. Sort en tenim dels salvadors, les besnetes de la Nou. Els que no han trencat mai cap plat, però de corrupció en saben un to. Curiós que tots els toqués viure als marges en comuna. Casa de Protecció Oficial ha dit, això sí que és fer fortuna. Siguin de la Nou o de Via, sociates o del PP, tots es compren cap a casa i en Blanco és el primer. Jo que sempre he estat esportista, amb l'esforç i el sacrifici, m'agrada córrer i pedalar sense treure'n benefici. Assegut al sofà de casa, he dormit i dolç i llegendes, tardes glorioses del Tour, Armstrong, Pantani i altres fatxendes. Ara tots s'han anat a Norris, èpoques daurades del mallot groc.
Has tastat el millor de la fama, però no et volen enlloc. Com si fos un maridatge, transfusions a tort i a dret. Sota el control del dopatge, ho mantenies en secret. Enfilat al turmalet, amb el número 1 al dorsal. Eres una autèntica màquina, és que portaves un bon pedal. Gràcies a vosaltres el ciclisme és un bon negoci pels camells. Ja no venen drogues a les discos, tiren molt més els glòbuls vermells. L'Ajuntament està en fallida, un any més sense pressupost. Em disfressaré de cobrador del frac, aquest hivern faré l'agost. Correfoc n'hem tingut pels pèls, sort en tenim dels comerciants, que amb el que ens donava en Joel no ens arribava ni pels entrepans. Si no fos per la panera, aquest any l'haguessin perdut. I és que a mi encara se'm posa dura amb tota la pasta que hem rebut. Apreneu de comerços i diables, senyors de l'Ajuntament. Gestionant recursos som uns cracs, no us vull veure per aquí l'any vinent. Si eres votant socialista i ara et sents molt defraudat, si sorties per Cap d'Any i t'han deixat sense embalat, si vols un govern que t'escolti, escolta'm a mi, que en t'arriba sense por, plantarem cara a aquesta gent. Ja fa 100 anys que ens governen i ho fan molt malament. Si això ho vols canviar i vols tenir un lloc a allà, el PSC a les properes no pots donar. Mentre tu les passes putes, ells augmenten el seu sou, el seu Mentre tu les passes putes, ells augmenten el seu sou, el seu càrrec de confiança a tots ens costa un nou. Si vols un govern que t'escolti, escolta'm a mi, que en t'arriba sense por, plantarem cara a aquesta gent. Ja fa 100 anys que ens governen i ho fan molt malament. Si això ho vols canviar i vols venir un local ja, siu la nou a les properes hem de pactar. Deixeu-vos estar dignes i no sigueu capsigranys. Si l'oposició no es posa les piles, tindrem societats per anys. Si justícia divina, càstiga qui mereix, tan sols com a mi mateix, vostre pecat hi domina. Tan sols nostre pecat ha de ser tot castigat amb una pena eterna a l'infern amb vostre foc que sempre no està cremant dins aquell terrible foc. Ja que de culpa en teniu, feu que pagui la pena, feu que no hi hagi esmena dins d'aquest foc etern. S'arrepentiu! Doncs visca Sant Pau, nostre patró, i visca la festa major!